Per a crear una base de dades MariaDB o MySQL, primer accedim al nostre SW Panel. Busquem el servei que vulguem gestionar i accedim al seu dashboard. Una vegada dins, ens dirigim a Gestions sobre el servei Gestió bases de dades. Aquí ens apareixeran les nostres bases de dades. Premem sobre Crear nova base de dades MariaDB. Introduïm un nom. Per defecte es crearà en el servidor de base de dades assignat a aquest servei d'hosting. Creem un nou usuari per a gestionar-la amb nom d'usuari i contrasenya. Definim els permisos d'aquest usuari sobre la base de dades. Finalment, premem sobre Crear base de dades. Una vegada creada podrem gestionar els usuaris i els seus respectius permisos. També disposem de la URL per accedir al PHP MyAdmin.